Nosaltres, tota la família Bioautisme, que està composada principalment, sobretot per les famílies, però que redunda sobretot en tota la gent que porta molts anys donar-nos suport, filtrar-nos tota l'energia i totes les ganes de continuar lluitant perquè els nostres nens tinguin el seu lloc a la nostra societat. I això, l'esdeveniment d'avui, la inauguració d'avui d'aquest espai, s'ha dit pel nostre Ajuntament, primer ens omple de molta emoció, de molta gratitud i d'un orgull molt especial perquè avui estan demostrant que, sobretot els nostres polítics i tota la societat, que hi creuen en la inclusió, que hi creuen en la igualtat i que saben que la diferència forma part de les nostres vides. Llavors, no podem estar més contents, més satisfets, més emocionats de l'esdeveniment d'estar aquí. Jo estic veient ara cares molt diferents, familiars, amics, polítics, els nostres monitors, i tinc el cor ple d'alegria perquè realment avui estem demostrant a tota la resta de la societat que un món diferent és possible, que viure i conviure amb alegria, amb amor, amb resiliència, la realitat dels nostres fills és real i que tots junts plegats és possible tirar endavant molts projectes i que realment els nostres fills siguin feliços, que és el que compta. Gràcies. A més, estem construint aquest espai tots junts, que això és el que més està agradant, perquè realment no és una qüestió d'alguns, sinó que és entre tots construir aquest espai, fer-lo nostre i que entre tots poder gaudir d'ell i continuar realment fent possible totes les activitats que portem endavant. Veureu que hem fet un projecte, un pamflet nou, en el que s'explica una mica les noves propostes per a aquest curs, com per exemple continuar fent formació i assessorament a les escoles, continuant també, ja sabeu, amb les nostres jornades, i a més, iniciatives noves com fer teràpia amb gossos, i aquest any ens agradaria també engegar un espai que sigui de respir, un espai de pati obert, perquè a les tardes, dues tardes a la setmana, puguin venir familiars, nens, amics dels nostres nens i puguin estar aquí amb monitors passant la tarda i gaudint realment del nostre espai. Ja que el tenim, l'aprofitarem a tope. Llavors també engegarem activitats extraescolars, activitats de ludoteca, i jo m'enrotllaria amb totes les coses que tenim pendents a fer. M'agradaria només esmentar una que està a punt, no? També, si tot va bé, i estem segurs que sí, gràcies al recolzament dels nostres polítics i de la universitat, i és que està en projecte que es faci com a proposta la càtedra sobre autisme de la Universitat de Girona aquí, al nostre municipi, que és realment una gran notícia. I a més veureu després, quan us mogueu pel pati, que tenim diferents rètols amb propostes de lo que realment volem fer com a espai nostre. Els materials els tenim, els estem buscant, perquè realment sigui un espai també pues, pedagògic, educatiu. Llavors, que algú de vosaltres diu, ui, m'encantaria ajudar, a veure, aquí està en David, que està col·locant, com podeu veure, aquests rètols, que són una mica la proposta del que volem fer en cada espai. I si hi ha algun pare, algun amic, algun simpatitzant que diu, ostres, a mi m'agradaria ajudar en aquest punt i jo puc donar un cop de mà, ja sabeu, ens ho dieu i endavant, d'acord? Només són idees. Són idees, són idees. Aquí si deixem córrer les idees no parem, eh? Això és segur. I ara sí m'agradaria cedir la paraula a...